Mireu, us ensenyo aquest dossier Iniciació a la lectoescriptura nivell 1, perquè també ja he fet el nivell 2. El que es treballa en aquest dossier és identificar la lletra, buscar la paraula, escriure, relacionar la paraula amb la imatge, i les lletres que es treballen són la M, la N, la P, la D, F, T i R. Us ensenyo una de les lletres del final perquè això és d'un alumne que ja ho ha començat a fer, però tot segueix la mateixa dinàmica. Primer sempre tenim la lletra que treballem amb les seves vocals per a saber el so que fa, ta, te, ti, to, tu, i han d'identificar i encerclar del color corresponent. Jo ho he fet en blanc i negre, però en realitat cada una té un color. I després ja comencem amb la mateixa dinàmica en tot arreu, on es veu la imatge amb la paraula i han d'encerclar les lletres que són o que reprodueixen el so de la paraula. Com veieu, estan barrejades i desordenades, i després han d'escriure aquí les paraules ja treballades, com per exemple tap i te. Si anem avançant, doncs es posa la cosa una miqueta més difícil, i aquí es fa un repàs on s'escriuen totes les paraules que hem anat treballant que comencen per la T, i aquí relacionar la imatge amb la paraula. I aquest procediment segueix igual per a totes les lletres que, com us he dit, es treballen en aquest dossier, que són aquestes d'aquí.